Bones a tothom, nou vídeo pel canal i res, avui farem un vídeo sobre càmeres de trampeig. Fa uns dies un subscriptor, Tosfauna, hola, em va deixar un comentari de si podia fer un vídeo sobre les càmeres que utilitzo per fer fototrampeig i res, també dir que no sóc un expert en aquest tipus de càmeres, però us puc ensenyar les que tinc. Actualment en tinc 3 de disponibles perquè dos les tinc al bosc, que les he d'anar a buscar, però avui podrem fer una col·locació d'aquestes dues càmeres i de passo farem una espera amb un cabirol que vaig veure fa uns dies que és bastant bonic, a veure si el podem veure. I bueno, res, les càmeres que tinc són disponibles, són aquestes tres. Aquestes dos les vaig comprar amb un pack, tot per Amazon, i aquesta que té com els sensors com té més angle per observar la fauna. Aleshores, aquestes tres càmeres no em permeten gravar, diguéssim, quan les col·loco a l'arbre, la càmera sempre grava per la part, per aquest objectiu. Val? Aleshores, a vegades no veus realment com grava i si has de fer alguna prova, perquè tinc una altra càmera que la tinc al bosc, que aquesta càmera sí que fa com si fessis un selfie, diguéssim. Aleshores, grave la part de la pantalla que es tanque, aleshores es pots veure millor. Però bueno, normalment el que faig és fer una prova al carreró i que em gravi a mi i per veure com es veu i ja està. Doncs res, anem al bosc a veure si les col·loquem i a veure si gravem aquest cabirol que és maquet. Molt bé, ja tenim la primera càmera col·locada. Aquí l'hem ficat amb aquests pins. Al final he portat hasta aquí, l'he ficat amb aquest pinet que grava aquest carreró. No sé si es veu gaire, però aquí hi ha un carreró que passa cap aquí amb aquest prat. No es veu gaire, sí. Bueno, doncs bé, aquesta la deixarem aquí i continuem. A veure si les altres dues puc ficar a la plataforma. Avui l'he portat i a veure, provarem de veure com va. Val, la segona càmera ja l'hem ficat ara sí amb la plataforma, com podeu veure com ha quedat, amb 3 tornillos amb un arbre, amb un roure, i enfoque aquest carreró. Hi ha un carreró aquí que puja, està vora un prat. Val? Aleshores, així queda la segona càmera. Ara anem a col·locar la tercera. Val, ja tenim col·locada la tercera càmera i no cridaré gaire perquè estem a prop de la zona on volem fer l'espera per veure si veiem el cabirol. I res, la càmera l'hem ficat aquí amb l'altra plataforma que enfoca aquest carreró. Hi ha un carreró aquí que puja. I no res, ara anem aquí baix amb un prat i ara us ensenyaré i farem l'espera del cabirol. Són les 7:30 de la tarda i farem fins a les 9, més o menys. Doncs va, aviam si hi ha sort. Bueno, estem arribant a la primera càmera. Aquí la tenim.
Bé, ja estem arribant a la segona càmera, que la tenim aquí, ficada. A veure què tal ha gravat. Bueno, i aquí ja estem arribant a la tercera càmera, que també la tenim a puesto. Per sort, no se mos ha girat ni res. I no res, a veure, aviam què tal també aquí.